Molt bona tarda a tothom, moltes gràcies a, a tots els que avui ens acompanyeu en aquesta roda de premsa des del Palau de la Generalitat de Catalunya. Avui és un dia important per Catalunya. Avui entrem en una nova fase, obrim una nova fase en el marc del conflicte polític entre Catalunya i l'Estat, perquè avui comencem aquest procés de negociació entre Catalunya i l'estat espanyol. Aquest cop, aquesta vegada, aquest reinici que comencem el procés de negociació ha de tenir la continuïtat que ens ha de permetre avançar cap a una resolució democràtica del conflicte entre Catalunya i l'Estat. Avui el clan majoritari de la societat catalana es comença a fer realitat. Vam omplir els carrers amb el lema Spain Sit and Talk, i per tant, s'aconsegueix allò que en aquell moment reclamàvem, que no semblava possible, que era que l'Estat espanyol s'asseyes en una taula de negociació, que comencéssim a abordar el conflicte polític des del reconeixement mutu com a subjectes polítics. Per tant, la d'avui no és una nova trobada, no és una segona trobada, sinó que és un reinici, un reinici del procés de negociació després d'una llarga inactivitat, fruit de la pandèmia, però fruit també de la repressió que no ha cessat i que en aquell moment va comportar la inhabilitació del president de la Generalitat de Catalunya. Per això avui és punt de partida, reinici del procés de negociació. En la trobada amb el president Sánchez eh, hem reiterat el reconeixement institucional mutu i hem constatat de nou que som davant d'un conflicte de naturalesa política que requereix una solució de caràcter polític i democràtic basada en el diàleg i la negociació i que haurà de ser refrendada per la ciutadania. El govern de Catalunya estem plenament compromesos en aquest procés de diàleg i de negociació. La taula de diàleg, negociació i acord és l'instrument que serveix per per abordar aquest conflicte polític. Aquest és un dels consensos que hem ratificat en la trobada amb el president Sánchez, amb el president del govern espanyol, però també doncs, en la reunió d'inici de la mesa amb les dues delegacions. A la vegada hem de dir amb tota honestedat que som molt lluny en les posicions, que les posicions de partida són molt distants. Cancarem la negociació constatant les dificultats d'aquest tipus, tipus de processos, aquests processos mai són fàcils, sempre són llargs, parteixen de les divergències clares de les dues parts, però que també subratllem la voluntat de treball i el consens que la taula de negociació és l'instrument adequat per avançar cap a una resolució del conflicte. Sabem que aquesta tasca que avui reiniciem, que posem en marxa amb tota la força, requerirà temps. Requerirà també perseverança, especialment per la part catalana. I que més enllà de terminis molt concrets, que no ens marquem terminis molt concrets, el més important són les concrecions, els avenços, els passos endavant que es pugui fer. Per tant, a mesura que avancin les negociacions, calen concrecions, i per tant exigirem resultats, ens autoexigirem resultats en aquest sentit. Per tant, ens importa concrecions, avenç, més que no pas terminis molt exactes. En aquest sentit, ara les dues delegacions estan treballant ja en com s'establiran doncs, en aquesta mesa la metodologia i el sistema de treball per tal que avanci amb l'objectiu, que és la resolució del conflicte polític que estem vivint. Les reunions que seguiran a partir d'ara han de ser periòdiques, per tant, tindran continuïtat. Avui, doncs, precisament s'està parlant d'aquest calendari i han de ser discretes, també. Necessitem, doncs, que es puguin afrontar eh, es puguin afrontar amb tranquil·litat, que puguem, doncs, eh, tenir els espais de treball per una negociació tan complexa com aquesta i ho han de ser per garantir que es pugui anar avançant. Per tant, avui fem aquest reinici a partir d'ara és el moment d'entrar en la negociació i això requereix, com deia, temps, unitat i perseverança. Per tant, davant d'aquesta primera fase de tot aquest procés, en què el que concretarem en la reunió d'avui, però també en les que vindran, són les bases i la metodologia d'aquest diàleg i d'aquesta negociació i també a un procés que, de construcció de confiances que és imprescindible per a una negociació d'aquestes característiques. Les dues parts hem arribat en aquest conflicte extremadament allunyades i som, ho són les nostres posicions, però també necessitem reforçar la confiança en processos de negociació com aquest. I per tant és el moment de construir confiances. Com podem fer aquesta construcció mútua de confiances és en el que s'entraran també el treball les delegacions respectives. Per tant, avui, els dos governs, les dues delegacions, la delegació de l'Estat espanyol, del govern de l'Estat espanyol, la delegació catalana, del govern de Catalunya, mostrem aquesta voluntat d'iniciar aquest procés de negociació per tal d'anar creant un context eh, polític més favorable que el que tenim avui, fins i tot, per avançar en el marc de la resolució del conflicte. Per tant, jo avui voldria destacar la importància de, de les reunions, de les trobades, de l'inici, del reinici d'aquest procés de negociació que avui s'ha produït. Com deia, fins eh, fa molt poc, doncs era, molt, era impensable que hi hagués aquest reconeixement de l'existència del conflicte polític per part del govern de l'Estat i que estigués en disposició doncs, de seure en una taula de treball eh, per negociar. I això és el que ha passat avui, vull posar-ho en valor, i per tant avui no s'acaba res sinó que avui es reinicia el procés i comença un llarg treball eh, perquè complexa és la situació que tenim. Per tant, posem en valor el que hem aconseguit la societat catalana. El mèrit que hi hagi aquest reconeixement, que es formuli el reconeixement del conflicte polític en aquests termes i que puguem començar a treballar és fonamentalment de la societat catalana. I aquesta és la nostra força la força majoritària d'un país, d'una àmplia majoria del país, que vol una resolució democràtica i dins d'aquesta una amplíssima majoria que defensem que el referèndum i l'amnistia són la solució. Per tant, conjurem-nos a treballar sense descans per aconseguir els nostres objectius. Cal fer-ho també des de la unitat d'acció, des de la força que ens dona treballar plegats. I per tant és important que enfortim que recuperem fins i tot, les aliances que ens han fet poderosos en moments molt complexes de la nostra història recent. Cal recuperar l'aliança entre institucions, partits, societat civil i ciutadania perquè la iniciativa que avui hem recuperat continuï i vagi acompanyada d'un increment de la nostra força en aquesta negociació per fer inevitables els nostres objectius. La delegació catalana, que és liderada pel govern de la Generalitat, que com saben, doncs tinc la voluntat d'ampliar-ne els membres en qualsevol moment, tal com vaig expressar ahir, en els termes en què em vaig expressar ahir. La delegació catalana hi hem assistit amb la voluntat de defensar-hi i abocar-hi en aquesta mesa els grans consensos que existeixen al nostre país, perquè venim a representar el país sencer, venim com a institució a representar la Catalunya sencera i que les nostres propostes que posem sobre la taula són les que representen una àmplia majoria d'aquest país. En aquest sentit, he posat sobre la taula, i ho he fet doncs, particularment en la trobada amb el president Pedro Sánchez, el que és la nostra posició, que és clara i que ja la coneix, m'ha sentit doncs, en diverses reunions a defensar-ho, i són els grans consensos que hi ha a Catalunya. Per una banda, l'amnistia per acabar amb una repressió que no ha cessat, i que, per tant, també haurem d'afrontar si volem resoldre el conflicte i el referèndum per tal que el futur polític de Catalunya el decideixin els ciutadans de Catalunya. Amnistia i autodeterminació, fi de la repressió i referèndum. He pogut explicar la proposta del referèndum perquè estic convençut, com he dit en altres vegades, que el referèndum és la proposta més inclusiva, independentment de quina posició tinguem sobre la independència de Catalunya, independentment de quina creiem que hagi de ser la relació de Catalunya amb l'Estat, el referèndum és l'opció inclusiva perquè permet a tothom defensar la seva proposta. Ens posa a tots en disposició de poder guanyar. Això és el que ha fet Escòcia i el que és molt probable que torni a fer. Un procés democràtic, lliure, legítim, on tothom pugui fer sentir la seva veu, que puguem fer un debat doncs, el més clar, el més diàfan, el més honest, el més racional, fins i tot, possible sobre les raons del conflicte, que és sobre la independència de Catalunya, i que, per tant, on tothom pugui fer sentir la seva veu en un referèndum, el referèndum acordat que volem, que, per tant, ser acordat també té garantit el reconeixement de la comunitat internacional. Estem convençuts que la solució ha de ser democràtica, mans de la ciutadania, perquè la democràcia uneix, la democràcia enforteix les societats que es consideren madures. La democràcia és l'instrument més legítim que tenim per resoldre els conflictes polítics. I així ho he exposat en públic, en privat, i avui també tinc l'oportunitat de traslladar-li al govern espanyol i en especial doncs, al seu president. Catalunya és una ciutat plenament democràtica i ningú imagina una resolució del conflicte que tenim que no sigui en termes estrictament democràtics. La nostra societat té uns valors de la llibertat, de la democràcia i de la pau molt arrelats. Aquesta darrera diada nacional, recordar amb la figura del mestre Pau Casals, va defensar precisament aquests valors a la seva intervenció davant de l'Assemblea de Nacions Unides. Avui aquests valors són els que segueixen fent sentir el bategar de la nostra societat i els que ens porten a defensar aquesta solució democràtica. Per tant, com deia abans, el referèndum és la proposta més inclusiva perquè el futur polític de Catalunya no es pot de acabar decidint per la imposició, per sobre de la majoria, o la negació dels problemes que tenim en relació a l'estat espanyol. Cal resoldre-ho i comencem el camí ple de dificultats, amb posicions molt allunyades, però comencem a parlar, comencem a negociar, ho fem amb tota la força i amb tot el reconeixement. També he defensat davant del president espanyol que els indults que han permès que els presos i les preses surtin de la presó han estat un pas que reconeixem, però que volem que sigui un primer pas, perquè no s'ha aturat, malauradament, ni de bon tros la criminalització del moviment independentista. Hi ha una repressió que continua, i que avui, més enllà d'afectar drets fonamentals, d'afectar doncs, el que és el lliure desenvolupament d'aquesta societat, també és un obstacle evident per avançar cap a la resolució del conflicte. Avui mateix, un dels membres de la nostra delegació, el conseller Torrent, ha hagut de declarar davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per haver permès a votació al Parlament de Catalunya una proposta de resolució presentada pel grup parlamentari dels comuns, que avui doncs, també són socis del govern de coalició de l'estat espanyol. Per tant, com que la repressió continua, si volem afrontar de forma clara i decidida aquest procés de negociació i que produeixi resultats, cal afrontar també la desjudicialització, per tant, la fi de la repressió. Per això insistim amb tota l'energia, amb tota la convicció, amb tota la mateixa convicció que tenim per defensar aquest procés de negociació, que els nostres objectius són la millor solució per Catalunya i aquests objectius, avui ho hem tornat a reiterar, són l'amnistia i l'autodeterminació. Perquè per nosaltres és la defensa de la llibertat i de la democràcia. Llibertat i democràcia per resoldre el conflicte polític entre Catalunya i l'estat espanyol. Avui ho hem pogut traslladar, hem reiniciat aquest procés de negociació ho farem sent conscients de les dificultats, però també tenim molt clara la determinació, la perseverança en els nostres objectius, que són també els objectius d'una clara majoria de la ciutat catalana. I dit això, estic a la seva disposició per les preguntes que vulguin fer. Bona tarda, president. Aquí al darrere, Xavier Balló, de la cadena SER. A mi m'agradaria preguntar-li tres, eh, tres qüestions breus. La primera, fins quan creu que serà sostenible la situació actual de la delegació catalana, és a dir, només representada per Esquerra, en clara minoria respecte a la delegació de la Moncloa, si creu que aquesta negociació pot continuar en aquestes condicions. En segon lloc, si han tractat amb el president Sánchez la situació de les persones que el 2017 van haver de marxar a l'estranger, si estan oberts des de la Moncloa a una solució per a ells igual que van fer amb els índuls. I finalment el president Sánchez ha dit que han parlat també del tema de l'aeroport. M'agradaria saber qui ha plantejat el tema i quin posicionament li ha traslladat a vostè. Gràcies. Bé, hem pogut traslladar al president del govern espanyol la necessitat precisament d'aquesta amnistia per donar resposta al conjunt de la repressió que estem vivint avui encara. I la repressió afecta també a doncs, un exili i per tant la nostra proposta és la proposta de l'amnistia perquè és el que permet una solució en aquest sentit. Respecte a la composició de la delegació catalana, em remeto al que vaig dir sobre la possibilitat de poder-la ampliar en els termes que ahir em vaig expressar, però estem treballant ja. Per tant, la resolució del conflicte no, no espera, perquè el conflicte continua i tenim l'oportunitat, vam dir que no la desaprofitaríem, no l'hem desaprofitat i no la desaprofitarem per afrontar doncs una negociació que sabem que és difícil, que és complexa les posicions, estan molt allunyades, però les nostres conviccions estan molt fermes, perquè tenim clar el procediment, tenim clar eh, l'aposta i, a més, tenim clar els, eh, els objectius. I en referència a l'aeroport, ha sortit durant eh, la conversa i hem constatat doncs, eh, la manca de consens entre els dos governs respecte a la proposta que ell havia fet d'ampliació. Francesca Campoy, Televisió Espanyola. Jo volia preguntar-li com es pot conjugar aquest temps indeterminat que vostè parla i el, eh, el president Sánchez també ha parlat de treballar sense paus i sense presses amb la pressió que exerceixen les altres parts independentistes a Catalunya que donen un marge de dos anys per arribar a un acord. Bé, jo vull recordar que els acords que tenim signats amb altres formacions polítiques... Doncs, eh, diuen que hi haurà una avaluació contínua i en un específicament doncs, es fa una avaluació eh, molt concreta en aquest període de dos anys, però el que és important són les concrecions. Per tant, jo confio que puguem anar concretant, puguem anar fent passos endavant i, per tant, més enllà de dates, que són eh, doncs, subratllar molt les dates, que evidentment són importants, el que és eh, fonamental és entendre que un procés d'aquestes característiques ha d'anar produint resultats i això és el que ha de motivar doncs, que seguim apostant-hi tot a les parts. I, I aquesta és la complexitat que ara hem d'afrontar i que crec que podrem afrontar bé i que, evidentment, eh, com més forta sigui doncs, a la part catalana, com més eh, suport tinguem a dins i fora de Catalunya, a les nostres posicions, més fàcil tindrem per poder avançar. Sí, bona tarda, president. Soc la Laura Herrero, de Ràdio Nacional. A mi, aquí darrere. A mi m'agradaria preguntar-li, um, va vostè dir a la investidura i després en les últimes setmanes també que estaven um, impulsant l'acord per l'amnistia i l'autodeterminació i que el presentarien abans de la mesa de diàleg, de la taula de negociació. M'agradaria saber en quin punt està i per què, i per què no s'ha fet abans de la celebració d'aquesta aquest, reunió. Gràcies. Bé, la meva prioritat és que respecte a l'acord nacional per l'amnistia i l'autodeterminació, eh, sobretot hi hagi un consens i un consens que ens permeti donar-li la màxima utilitat, que faci el màxim servei en el sentit de cristal·litzar aquesta àmplia majoria que va més enllà dels partits, va més enllà fins i tot de les opcions electorals, que defensa que l'amnistia, que l'autodeterminació és necessari per resoldre aquest conflicte. Això va més enllà de l'independentisme. Per tant, cal treballar bé el consens, eh, tenim força avançat i, per tant, aquesta és la raó Uh, crec que ens haurem d'acostumar, i probablement això requerirà un esforç important dels que estem sobretot en aquesta part de la roda de premsa, uh, explicar que estem davant d'un procés, que processos com aquests de negociació d'aquest tipus són molt complexes, hi haurà moments en què avançarem, moments en què ens trobarem serioses dificultats, però l'important és el compromís de les parts per avançar i per part de la Generalitat de Catalunya el compromís hi és, i ara cal anar avançant en aquesta construcció de confiances amb l'altra delegació i que permeti que es vagi avançant i que hi hagi concrecions el més aviat possible. Uh, president, uh, m'agradaria saber si té previst parlar amb la direcció de Junts per Catalunya, amb el vicepresident Jordi Puigneró sobre els resultats que hagi obtingut avui la, la seva trobada amb el president Sánchez i també la trobada entre les dues delegacions, i també eh, tenint en compte, eh, lligant també amb les preguntes dels companys, la negativa rotunda de Pedro Sánchez sobre l'autodeterminació i l'amnistia, fins on estan disposats a cedir per construir confiances amb l'Estat i quines vies concretes, fins i tot constitucionals, tenen previst eh, plantejar el govern espanyol per tal de poder votar en un referèndum sobre la independència de Catalunya en el marc d'aquesta taula de negociació. Gràcies. Evidentment, eh, compartiré doncs, eh, els treballs d'aquestes trobades, com faig eh, amb totes les trobades d'aquest nivell que tinc, i doncs, avui en concret doncs, amb, amb la mesa de negociació, doncs, amb el vicepresident. També ho vull fer amb els líders de, dels grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, eh, amb els que habitualment doncs, tenim relació, perquè aquest, com deia, és un procés de llarg abast que determinarà i necessitarà doncs, de, de molt de coratge, de molta unitat i de molta eh, perseverança. I pel que fa referència, doncs, a un debat que sorgeix normalment, doncs, quan plantegem eh, l'autodeterminació, no?, que són els límits constitucionals, hi ha, doncs, eh, abastament propostes de com fer possible, dins de l'actual marc, un referèndum en el que es pregunti sobre la independència de Catalunya. Eh, evidentment, això, els detalls jurídics Eh, doncs eh, són coneguts, jo he tingut altres ocasions o oportunitat de plantejar-los, eh, es plantejaran, evidentment, en un moment d'aquesta negociació, però ara és el moment de centrar-se en aquesta construcció de confiances, en aquesta metodologia i en donar garanties en un procés de negociació, és a dir, enfortim el procés de negociació, aquest és l'objectiu, i per això doncs, aquest treball discret, però periòdic, eh, en què ha de produir resultats. Marcos Lamela del Confidencial entre la postura que ha expresado el presidente español de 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 no al no al referéndum y la y la y la posició de demanda de la Generalitat de de, de, de demanar a, el, el referéndum i l'autodeterminació, ha un espai de per millorar l'autogovern eh i per obtenir millores d'autogovern per Catalunya eh, que siguin un un un, un avenç notable. Jo vull tornar a destacar i a subratllar quina és la nostra posició. I la posició del Govern de Catalunya, però que reflecteix aquesta majoria del Parlament, és que la resolució d'aquest conflicte, aquesta és la nostra proposta, aquesta és la nostra posició, és coneguda ampliament, avui hem tingut ocasió de reiterar-la. La nostra proposta de resolució del conflicte és amnistia i referèndum, fi de la repressió i autodeterminació, i aquests són els nostres objectius, a la negociació, i això és el que anirem a defensar. Bona tarda. President, bona tarda. Aquí al mig de la Galeria Gòtica, Jordi Hermanté, de RAC1. Permetim que torni el tema del Prat, perquè Pedro Sánchez li ha dit que vostè no té una posició prou madura, que la Generalitat no té una posició prou madura. Això vol dir que el projecte queda definitivament enterrat durant cinc anys? O vostè confia en poder refer algun pont per poder reobrir aquesta negociació a uns mesos vista, a un any vista o això queda ja a cinc anys vista? Sobre aquesta qüestió m'he expressat, és a dir, la proposta en el seu moment, bé, primer voldria destacar si em permet, que aquesta no ha estat una qüestió que hem, hem tractat molt breument eh, directament l'hem mencionat i poca cosa més en aquesta reunió, perquè avui estàvem centrats en, en una altra qüestió que és absolutament rellevant que és l'inici d'aquest procés de negociació eh, crec que les posició del govern espanyol, d'ENA, doncs ha estat molt clara al respecte i jo segueixo doncs plantejant que qualsevol eh millora de les infraestructures al nostre país han de complir amb tots els requisits de protecció medioambiental i també han de tenir en compte la lluita contra el canvi climàtic, i en aquest sentit doncs és el que hem defensat i defensarem davant de qualsevol proposta, no? I que evidentment doncs la millor manera de garantir un bon futur per totes les infraestructures del país, però també per l'aeroport del Prat, és que això sigui gestionat des de Catalunya. Evidentment, aquests aspectes avui no els hem tractat amb aquest detall en la reunió perquè doncs, ha estat tractat molt breument doncs, el que va ser els debats de la setmana passada sobre l'ampliació de l'aeroport. Hola, president. Bona tarda, Eva Comte, de Catalunya Ràdio. Només un parell de, de qüestions. Aquest matí la consellera Vilagrà deia al matí de Catalunya Ràdio que d'aquesta reunió d'aquesta tarda n'havia de sortir ja la data per la propera trobada i que havia de ser abans d'acabar l'any. Eh, confirmar si d'això n'ha parlat vostè amb el president Sánchez. I l'altra qüestió era eh, vostès eh, demanaven, la, la part catalana demanava ja fa setmanes eh, conèixer quina és la proposta del govern espanyol per resoldre el conflicte polític a, a Catalunya. El president Sánchez ha dit fa uns minuts que la seva proposta és l'agenda del retrobament. una mica si, si pot valorar aquesta proposta que, que ha fet el govern espanyol. Gràcies. Bé, jo estic convençut que aquest procés, a mesura que vagi avançant i a mesura doncs, que hi hagin elements per anar visualitzant els acords que es vagi produint, doncs hi haurà aquestes trobades i seran, però el que és important és Anem a les concrecions, anem a fer-ho possible, perquè això sigui possible, s'està treballant en la metodologia, en la construcció de confiances i a partir d'aquí, doncs, si ho fem bé, si hi ha tota la força de, de la delegació catalana, evidentment, aquí no es tracta... O sigui, l'objectiu no ha de ser les trobades, l'objectiu ha de ser els avenços i les concrecions i això és el que, doncs, avui, perquè encara continua doncs, la reunió de la resta de les delegacions és el que s'ha d'anar treballant i el que haurem de fer també a les, a les, properes, a les properes setmanes. L'altra pregunta era, perdona, si... Sí, sí. D'acord, sí. El president del govern espanyol ja els ha explicat a vostès que ells tenen aquesta proposta de diferents punts d'àmbits sectorials diversos. Coneixia la meva resposta d'entrada, que és que això s'ha de tractar la Comissió Bilateral d'Estat-Generalitat, les comissions bilaterals d'infraestructures o de finançament, són qüestions de gestió, que moltes d'elles en tenen, suposo, unes equivalents amb altres territoris, però és que el conflicte polític va d'una altra cosa. El conflicte polític va de sobirania. El conflicte polític és que hi ha una voluntat majoritària de la ciutadania de Catalunya de decidir el seu futur políticament, si vol ser un estat independent, si no, i això ha estat negat per l'Estat. I això ha produït un conflicte. I a partir d'aquí, la nostra proposta és clara, com superar-ho? Doncs amb més democràcia. No? Era coneguda doncs, que probablement faria aquesta proposta, hi ha una actualització dels diferents punts que proposen, i vaja, doncs ho treballarem, però com a temes sectorials, molts d'ells que ja estem fent, en la Comissió Bilateral Estat-Generalitat, en les relacions bilaterals entre departaments i ministeris, però la mesa que avui es posa en marxa, aquest reinici que es fa d'aquest procés de negociació, és una altra cosa, és d'un conflicte polític molt més profund, que no es tracta d'unes inversions o una col·laboració en un determinat esdeveniment o en una determinada política pública molt sectorial. TV3, president, vostè diu que les reunions seran discretes, això vol dir que no en tindrem coneixement, que la, la intenció és que no siguin públiques les properes reunions? I en segon lloc, eh, ha posat molt l'accent en la unitat, en ampliar el consens, en, en reforçar la posició eh, catalana. Això vol dir que la propera reunió que hi hagi, vostè creu que és imprescindible que hi hagi eh, la part del govern que en aquesta reunió no hi ha sigut? Sobre la composició de la delegació, ahir vaig fer una compareixença en aquest mateix espai i em remeto al que vaig dir. Ara comença un treball, que ha de ser un treball discret per poder avançar. Ah, hi haurà reunions que evidentment seran públiques, d'altres reunions que seran d'un treball més discret, però el que necessitem és avançar. I per tant ens focalitzem en la feina i evidentment doncs, estic convençut que a partir dels avenços doncs, podrem compartir amb tots vostès aquests passos endavant que es vagin fent i en el moment en què calgui ratificar acords doncs, hi participarem els dos presidents. Bon dia, president. Qui cosellés del món. Un aclariment. El president Sánchez exposava que tot allò que sigui Espanya ho han de decidir tots els espanyols. És a dir, ha vingut a dir allò de si vivim junts hem de decidir junts. A mi m'agradaria saber si, la seu, si el seu posicionament vers el referèndum només pot ser sobre si s'ha de continuar vivint junts. El referèndum que defensem és sobre la independència de Catalunya i l'ha de decidir Catalunya. Aquesta és la nostra posició. Ho hem dit i repetit i crec que ho coneix tothom. Eh, demostra precisament aquestes declaracions que vostè mencionava que estem molt lluny, estem en posicions molt allunyades amb el govern espanyol respecte a aquesta qüestió i precisament perquè estem molt lluny té sentit que ens siguem a la taula que en parlem, que anem doncs, a, a fer-ne doncs, un treball eh, clar, un treball profund sobre les raons que hi ha en cadascuna de les posicions perquè si estiguéssim d'acord no caldria fer un procés de negociació. Un procés de negociació el fas amb qui no estàs d'acord. Per tant, amb qui no estàs, en àmbits molt concrets i, i molt importants, com aquest del referèndum, gens d'acord, té tot el sentit que hi negocis. Hola, Marta de Sales, del Nacional. Um, jo volia reblar una mica més això que li comentava el Jordi Pons sobre el que ha dit de les trobades discretes. Què vol dir? Que no faran tota aquesta aquest muntatge que s'ha fet avui i que serà, vol dir això la discreció o que seran secretes, a dir que seran periòdiques quina periodicitat voldrien vostè quin paper tindrà perquè ahir el govern va aprovar que vostè seria membre de la delegació però avui no està assegut amb la delegació quin paper vol tenir el president de la Generalitat més que res perquè va dir que si el president del govern espanyol no hi era doncs hi hauria un la mateixa resposta per part del govern català. Quin, quin paper tindrà vostè? Més que, perquè avui, el, quan ha arribat Pedro Sánchez des de la Moncloa, s'ha dit que de cap manera que no, no estaria en la a, la, a, la, a, la, reunió de les dues delegacions, que no entraria ni a la fotografia. I, i, rei, això, i sé que ha dit que no volia comentar la composició de les delegacions, però avui quedava molt desequilibrat. i ha quatre, quatre contra dos tenen alguna, alguna... Ja sé que no és un partit de futbol, però no sé si té alguna idea d'equilibrar-ho mentre no hi hagi un acord amb Junts o si pensa que l'acord amb Junts està a prop. Ahir vam fer un acord de govern que claríssimament determinava la delegació i complirem aquest acord. I aquest acord preveu una possible ampliació en els termes en què es va dir ahir. Jo participaré doncs, a la mesa Eh, en els mateixos termes en què hi participa el president del govern espanyol. Crec que és el que té sentit i el que posa valor precisament als avenços que es puguin produir, que és quan hi participin els dos, els dos presidents. I, per tant, ara comença un treball, un treball que és que no és tant fotos fixes de moltes reunions, sinó eh, és un treball de contacte de treball conjunt, de reunions, evidentment, però aquest és un conflicte amb arrels molt complexes que necessita de molt de treball i que precisament perquè volem que sorti bé, volem deixar l'espai en els equips negociadors perquè puguin treballar eh, tranquil·lament i perquè, doncs, hi haurà moments en què hi hauran resultats, d'altres en què no, moments en què la negociació no anirà bé, d'altres en què tindrem la percepció mútua de que es va avançant un procés de negociació d'aquestes característiques va així. Presidente, buenas tardes. Eh, usted hablaba molda, que lo importante son los avances, no las trubadas. Me gustaría saber si es puede ejemplificar quién sería un avance, que usted consideraría avance continuar, porque es que mm, se habla molde de gestos, pero más, más, más es específico, ¿qué significaría? Y después me gustaría repetir una pregunta que le hace el medio compañero al presidente Sánchez, y es, si usted le va a decir que no a la autodeterminación y usted le va a decir que no a la agenda del reencontro, ¿de que han parado casi dos horas? Crec que és important que m'esforci jo en explicar i remarcar que un procés de negociació en el que es discuteix o una de les matèries que origina el conflicte és la sobirania, no és un procés de negociació fàcil. I si a més venim de tot el que hem viscut en aquests darrers anys, el referèndum de l'1 d'octubre que va ser un referèndum en el que Catalunya es va autodeterminar políticament, si venim també de tota una repressió que continua avui i afegeix molta més complexitat. Per tant, estem davant d'un procés de negociació que ha de començar. I venim del que venim i amb la situació en què estem és molt important la construcció de confiances, que posem en valor la negociació, que es treballa amb una metodologia d'aquesta negociació, negociació, que permet que les dues parts s'hi sentin còmodes. Moltes vegades és la pròpia definició de la metodologia el que acaba condicionant els possibles resultats. Per tant, és una part molt important que s'ha de negociar i aquests dies s'han posat exemples que no reproduiré per part d'algun membre de la delegació del govern espanyol. No reproduiré. Però crec que tots coincidim en què, precisament per la complexitat, ara el que hem de fer és començar per la metodologia, evidentment, i del posicionament. I a partir d'aquí, veure si és possible que hi hagin avenços concrets. Jo espero que sí, per això hi estic plenament implicat i estic convençut que aquí seran, però que necessiten molt de treball previ, perquè hi ha una repressió que continua, hi ha una negativa. El poble català a exercir el seu dret a decidir el seu futur que continua i per tant això obeix a una posició molt sòlida a l'Estat i per tant requereix doncs, temps, perseverança, per poder que comencin a haver-hi avenços. Però això no és una qüestió de la posició d'una posició d'altra, les posicions són conegudes, evidentment avui les hem tornat a expressar, però crec que hem coincidit, com a mínim parlo per mi, però no puc parlar pel president del govern espanyol, ja he parlat ell abans, però hem coincidit amb la importància del que avui comença, que és una negociació sobre un conflicte polític en què dues parts es reconeixen, reconeixen la llunyania de les seves posicions, però també manifesten la voluntat de començar a treballar per resoldre-ho. Fins ara això s'havia dit, no s'havia començat doncs, a treballar, avui fem aquest reinici amb tota la força. Sí, bona tarda, presidenta Joan Faust de l'agència Reuters. Li volia preguntar, si us plau, si la reunió d'avui pot facilitar en alguna mesura el possible suport d'Esquerra als pressupostos generals de, de l'Estat. I d'altra banda, vostè va dir fa unes setmanes que comptava que abans de 2030 Catalunya hauria votat sobre la independència després d'arribar a un acord amb l'Estat. Voldria saber si en la reunió d'avui li ha traslladat algun horitzó temporal en aquest sentit al, al president espanyol. Gràcies. Bé, jo el que vull és aconseguir els meus objectius polítics, els objectius que representa aquesta àmplia majoria social catalana, com més aviat millor. Per tant, com més aviat millor. Però avui comencem aquest procés de negociació que és diferenciat de la discussió que pugui haver-hi sobre els pressupostos generals de l'Estat. Tot ajuda, evidentment. Si els pressupostos ajuden, això pot avançar. Si això avança, els pressupostos doncs, també. Però les matèries són diferents i la pròpia dinàmica. Aquí som dos governs i els pressupostos es discuteixen al Congrés de Diputats on intervenen moltes, molts grups parlamentaris i molts diputats. sense presses, sense temps i sense calendari. Això, eh, com ho valores respecte als acords que té el Govern de la Generalitat amb els seus socis, per exemple la CUP? Eh, després, quines són les posicions comunes a les quals heu arribat? Eh, quins podrien ser... Si podria tornar a repetir eh, la idea de, de, que els autoexagerant resultats, Y a. Uh, disculpa, ¿eh? Sí, ya está. Si chama fach una breve introducción, aunque está ya, para que si están ve, se cree que dado una respuesta a todo. Hoy reiniciamos el proceso de negociación entre el Gobierno de Cataluña y el Gobierno de España. En este encuentro y también en la posterior reunión de la mesa, los dos presidentes. Hemos puesto de manifiesto el reconocimiento institucional mutuo y hemos constatado que estamos ante un conflicto de naturaleza política que requiere de soluciones políticas y democráticas basadas en el diálogo y en la negociación. El Gobierno de Cataluña está firmemente comprometido con este proceso de negociación, con este proceso de diálogo. Y en la mesa de diálogo, negociación y acuerdo vamos a, a ir con toda la claridad, con toda la voluntad de defender que es el instrumento que desde nuestro punto de vista sirve para abordar este conflicto político. Y creo que esto es compartido por las dos partes. Este es el instrumento para resolver el conflicto político. Pero a la vez también es meridianamente claro que las posiciones políticas están muy alejadas. Nuestra defensa del referéndum de autodeterminación y de la amnistía está muy alejada de la posición que tiene el gobierno del estado. las posiciones, pues, son distantes las posiciones de partida. pero encaramos estas negociaciones pre precisamente, pues eh, constatando las dificultades de este tipo de procesos, pero también eh, constatando la voluntad de trabajo y el consenso que en la mesa es el instrumento adecuado. este proceso de negociación requerirá de tiempo, requerirá también de constancia, por las, do las dos partes y más allá de plazos concretos creemos que lo que debemos marcar es también avances y el objetivo son avances más allá que plazos y yo estoy convencido que la fuerza que vaya obteniendo también la posición catalana en la negociación permitirá que los avances pues también se vayan produciendo dentro de los horizontes que algunos uh, se habían planteado también y que coincidimos ¿no? Y en este sentido, pues los dos gobiernos hoy hemos mostrado la voluntad de iniciar este proceso para también crear un contexto político más favorable que permita la resolución democrática del conflicto. Sí, eh, yo le quería preguntar eh, por qué dice que el referéndum es la solución más inclusiva si de entrada el gobierno español ya dice que no entra en la constitución y que no, que no la contempla. El conflicto político existente es sobre la independencia de Cataluña. Por lo tanto, para resolver este conflicto político, un referéndum que permita a todas las partes defender su postura, un referéndum que permita a todos los catalanes y catalanas, independientemente de su posición ideológica o su posición sobre la independencia de Cataluña, defenderla y tener la oportunidad de ganar, creemos que es el instrumento más eh, inclusivo, porque permite a todas las opciones, tener la oportunidad de ganar. Y al final deja en manos de la ciudadanía la decisión sobre cuál debe ser el futuro político del país. Por esto es la propuesta inclusiva, porque permite que todos tengamos la oportunidad de ganar. ¿Sí? Muy buena tarde, ¿eh? Muchas gracias a todos y buena tarde.